perquè per ells el que volen és aturar-nos. I nosaltres no volem la independència. Que, hi van haver-hi moltes ingenuïtats? Sí, no hi ha cap mena de dubte. Sobretot si intentes fer aquest experiment tan, tan català d'intentar una independència sense un sol mort. Perquè això... Hi ha d'haver morts per aconseguir independència? De moment a totes les independències del món hi ha hagut morts. La nostra hem decidit que no en volem. Si decideixes que no en vols, doncs trigues més. El procés és molt més llarg. Forçar un referèndum, ha dit vostè. Forçar un referèndum, sí, clar. I com forces un referèndum? Clar. Sí, doncs això, si en comptes de 2 són 3. I si en comptes de 3 són 4. I aquí és on entra la feina aquesta que li he dit del govern. No és la propaganda el que farà, no?, ampliar la base. Com deien els vells anarquistes, sí, no?, la propaganda pel fet. És a dir, el que toca és la propaganda pel fet. Nosaltres, de cop i volta, diem volem una societat millor, doncs aviam què fem amb les escoles. No? Volem una sanitat millor, veiem com no? revertim els... perquè encara no ho hem fet, això, les retallades que van haver-hi. No? Perquè les retallades es poden fer per filosofia,